Bon dia, estem a Masella, tram final de la temporada, i ara sí, arriba el moment de fer una valoració, revisió del material que he portat fins ara. Començarem per aquests esquís, els Head E-Speed Pro, de 180 i un radi de gir de 20 i mig. Som-hi! Mireu, l'E-Speed Pro és un esquí clarament orientat a esquiadors experts que busquen velocitat i precisió. L'he provat fent viratges mitjans i amples, en diferents estacions i en tot tipus de neu, pols trepitjada, dura, primavera i fins i tot en condicions més irregulars, així com en pistes blaves, vermelles i negres, i tot això a diferents velocitats. La conclusió és clara. Per gaudir-lo i dominar-lo de veritat et demana velocitat, tècnica i força física a parts iguals. Has de baixar la posició i posar-te realment sobre l'esquí si no vols que se t'emporti. No és un esquí per turistes, és exigent. Si et despistes i t'oblides que portes aquest esquí, ja et dic jo que no acabes el viratge. Però si el domines a alta velocitat, et dona una estabilitat i una confiança que a cada viratge et convida a donar-li gas i a apretar-lo al màxim. De tota manera, si voleu més detalls, més informació sobre aquest esquí, trobareu un reportatge molt complet a la secció de material del Diari de la Neu. No m'allargo més, aquest estiu ens seguim veient a la muntanya. Vinga, va, fins aviat!